Notícies en xarxa, amb Vanessa Raja. Entrem en aquesta tercera hora de Notícies en xarxa, a les 9 i 10 del matí. Avui una altra entrevista en profunditat, una altra entrevista per conèixer les intencions de futur que tenen els partits que es presenten a les eleccions. Avui conversa que mantindrem amb calma durant tota aquesta hora amb Miquel Iceta, que és primer secretari del PSC, que ja ens acompanya. Senyor Iceta, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut a Notícies en xarxa. Ben trobat. I avui, per cert, vostès són titular a la premsa perquè encapçalen aquesta intenció de vot que publicava ahir el CIS, els dona com a guanyadors. De fet, un frec a frec amb Esquerra Republicana, una enquesta, a més, que s'ha elaborat després de que se sabés el canvi de candidatura del seu partit. Suposo que no sé si s'esperaven aquest l'anomenat efecte Illa que vostès mateixos ja diuen. Home, la veritat és que quan vam fer el canvi, ja el vam fer per això, perquè vam pensar que en Salvador Illa podia ser una molt millor opció, no? I no és la primera enquesta que ho diu, jo ara recordo així ràpid la que va publicar, la darrera que ha publicat el Periódico de Catalunya, que també apuntava en aquesta direcció. Ara, jo sempre dic que això de les enquestes són enquestes. L'únic que compta és el que la gent voti en el moment de les eleccions. Però vaja, estem satisfets perquè, primer, demostra que teníem alguna raó a fer la proposta d'en Salvador com a futur president, i després que la gent està responent, no? Perquè hi havia, almenys nosaltres detectàvem com una certa resignació, com si les eleccions ja s'haguessin fet, no? Tornaran a guanyar els mateixos. Doncs no, hi ha la possibilitat de fer un canvi, i aquesta possibilitat té nom i cognoms, que és Salvador Illa. Clar, però expliqui-li a la gent que en plena pandèmia el ministre de Sanitat surti del vaixell per encapçalar un altre projecte polític. Bueno, jo crec que ell ha fet el que tocava fer. Ell va fer, primer, la primera fase de la pandèmia, estat d'alarma, i era la màxima autoritat delegada en temes sanitaris. Després són les comunitats autònomes les que han pres el relleu, mentre ell preparava la compra de les vacunes i acordava amb les comunitats el pla de vacunació. Fet això, home, segueix molta feina per davant, però el que ell havia de fer jo crec que es pot considerar ja realitzat, no? I després hi ha una cosa que potser, no sé si els partits reflexionem prou, però tenim l'obligació de proposar la millor gent per intentar fer les coses millor. I clar, jo quan em diuen, home, i com és que et vas retirar, no? És que jo sóc primer secretari del PSC, i jo sí veig que tenim una opció millor, no només pel PSC, que li va millor, sinó perquè és la teva oferta a la societat, no? I jo crec que hem fet santament. I què porta a portar Salvador Illa que no pogués aportar vostè? Miri, és que jo quan començo a parlar bé del Salvador no m'atura ningú, no? Jo crec que ell té una experiència de govern que jo no tinc. Jo crec que ell és més jove, també diguem-ho, i a més és nou en el sentit, jo porto la política catalana des de l'any 99, diríem, jo encara me'n recordo de quan era president Pasqual Maragall, jo estava ja al Parlament. Després vam viure l'elaboració de l'Estatut i tantes coses, i jo crec que la política catalana aniria bé que canviés de rasant, no? I això vol dir segurament també que canviï de protagonistes. Jo en aquests moments era l'únic candidat que ho havia estat altres vegades. Vull dir que jo crec que ell incorpora la seva personalitat, la seva força, la seva experiència i, a més, un efecte concret de renovació que jo crec que és molt, molt bo. I, per tant, vaja, jo no vaig dubtar a fer-ho quan vaig veure que podríem disposar de la seva candidatura, perquè jo crec que és millor que la meva. Un pas al costat, com li diem això? Que aquesta frase s'atribueixen a altres líders polítics. Sí, jo després de l'èxit del pas al costat d'algú, no m'agrada dir, no, un pas al costat no, senzillament un passa-t'ho davant, no és al costat, és a dir, posa-t'hi tu perquè crec que pots tenir un millor resultat, i nosaltres, jo vaig fer una frase el dia que ho vam presentar, vaig dir, fins ara tenim un candidat, però és que ara posem un president. O sigui, jo crec que és un salt d'escala, no? Jo sóc molt, en fi, si no hagués pres aquesta decisió, que també personalment, doncs home, sempre té una mica, ara que anàvem bé, no, ara que anàvem a pujar, ara m'he de retirar. Però és que jo crec que els partits hem de fer tots plegats la reflexió de promoure la millor gent. I jo crec que en aquests moments i després d'aquests darrers 10 anys de política catalana convenia donar-li un tomb, no? I jo crec que en Salvador pot fer-ho.
En aquest punt de la conversa incorporem els nostres companys a l'entrevista, la Clara Armengol, cap d'informatius de BOTV, també el Dani Vilà, cap d'informatius de Televisió de Girona, i el Marc Càmera, que és subdirector de Canal Reus. Molt bon dia a tots tres, companys, benvinguts a la conversa. Bon dia. Bon dia. I, a veure, Clara, una persona amb la qual estàs bastant familiaritzada amb la figura de Salvador Illa, precisament doncs, com a persona del Vallès Oriental, segurament coneixes molt més el recorregut d'ell políticament parlant, no? Endavant, quan vulguis. Sí, en certa manera sí. Bon dia, senyor Iceta. Ara l'escoltava que parlava de Salvador Illa com a candidat. Bon dia, deia que és una persona nova, deia que vostè ja fa molt temps que està en política. Bé, com deia la Vanessa, des de BOTV i des de la televisió de proximitat, abans amb altres models, ja fa anys que seguim la trajectòria de Salvador Illa com a roquerol, com a veí de la comarca del Vallès Oriental, primer com a alcalde, després en les seves altres funcions polítiques, no? I també Salvador Illa té una llarga trajectòria política i fa molts anys que treballa pel Partit dels Socialistes de Catalunya. Per tant, tampoc és tan nou, però el que sí que li volia preguntar és, abans de ser ministre, no havia estat mai en les travesses per ser presidenciable? És a dir, el fet d'haver estat a govern, vostè ara deia té experiència de govern, el fet d'haver estat ministre és el que ha fet que es decidissin a convertir-lo en presidenciable. Sí, però si m'ho permet, Clara, és veritat, ell porta molt de temps, però la política catalana entesa com la que es fa des del Parlament de Catalunya, la que es fa a la Generalitat, ell és nou, absolutament nou. És veritat, ell va ser alcalde, ha estat gestor públic, és el secretari d'organització del PSC i, per tant, no és un nou vingut. Però a la política catalana estricta sí que ho és. I jo crec que aquesta mirada nova és molt bona. Ell, des del meu punt de vista, ho té tot, no? I sempre faig aquesta mitja broma de la seva trajectòria. Primer és un filòsof. I jo crec que la gent que s'ha acostumat a pensar, doncs aporta una visió interessant de les coses. Després és un gestor públic. Jo crec que a Catalunya el que necessitem és el que no tenim, un bon govern, algú capaç de fer bé allò que s'ha fet malament. I després, home, és un polític de raça. Jo vaig tenir l'honor de conèixer el seu mentor polític, el Romà Planes, un home vingut de l'exili, un home que va ser secretari de Tarradellas, un home que era d'una integritat, d'un sentit institucional i d'unes conviccions que realment frapava, no? Jo era molt jovenet quan el vaig conèixer. I en Salvador és l'home que el va substituir finalment a l'alcaldia de la Roca i va aprendre, diríem, de la política d'aquells valors de republicanisme, de generalitat republicana, d'exili i de rigor, perquè el Romà, no sé si ens ho perdonaria, era un afrancesat, entre altres coses perquè desgraciadament doncs, va haver de passar uns quants anys a França. No? I la veritat, jo crec que tot això configura una personalitat no només interessant, sinó molt útil en aquests moments. Clar, jo sóc un apassionat i per això quan em pregunten sobre el Salvador, el que no hi ha risc és que em quedi curt. Ara, com totes les persones, doncs segurament haver estat a la política catalana molt de temps, en el meu cas, això també et dona algun avantatge perquè et coneixes, per dir-ho així, els intríngulis, no? Però jo crec que ara necessitem una mirada nova i, com deia el poeta, amb nova falç seguem el blat madur i amb ell les males herbes. Vostè ha assegurat, des del partit han assegurat, que quan comenci la campanya Salvador Illa deixarà el ministeri, però estem en una situació molt anòmala i molt que ens sorprèn dia rere dia. Per tant, estem amb la tercera onada, estem amb aquesta data de les eleccions, que sí que si no. Hi hauria alguna possibilitat que compaginés el Ministeri i la campanya, esperant a veure aquest últim recurs i esperant a veure finalment què passa amb la data de les eleccions? Una de les virtuts, que són moltes, del Salvador és que és un home de paraula. Ell ha pres un compromís i el complirà, i a més és que és lògic. I a més és un home que quan té una responsabilitat l'exerceix fins al final i va a totes, no? Ell fins i tot va dir una cosa que es nota que és filòsof i no matemàtic, va dir, em dedicaré el 101%. Jo quan el vaig escoltar vaig dir, mare de Déu, 101%. Però expressa això. I ell, mentre és ministre,
quan deixi de ser-ho, serà candidat i, si com espero esdevé president, serà president i un molt bon president. Parlem d'aquesta data de les eleccions, que ara mateix torna a estar fixada el 14 de febrer, després d'aquests recursos que s'han interposat. I aquí veu la mà del PSC i, per extensió, del PSOE en aquests recursos, perquè, de fet, vostès eren els únics que van mantenir-se en que volien votar el 14 de febrer. Què n'ha de dir? Home, doncs la veritat, això presenten recursos un partit que es diu Lliga Democràtica, que havia estat en converses amb nosaltres per anar junts a les eleccions, però que no anem junts a les eleccions, de fet ells no es presenten. Es presenta un altre partit que es diu Izquierda en Positivo, que és un partit que, entre altres coses, surt com a crítica a determinats posicionaments del PSC. La mesura cautelaríssima que el tribunal ha acollit és d'un ciutadà individual. Per cert, jo no el coneixia en absolut, un home que va ser 21 anys mosso d'esquadra, que va fer la carrera de dret mentre exercia com a mosso i que ha presentat recursos contra decisions que afectaven líders independentistes. Per tant, perquè es veu la mà de, si el PSC hagués volgut recórrer, ho hagués fet, i tenim tot el dret. Però precisament vam decidir no recórrer perquè ningú pogués dir el PSC està cercant un interès electoralista a través d'un recurs judicial, i per això vam decidir no fer-ho. I per tant, no sé per què. Jo crec que el govern, menys acceptar el que és bàsic i el que és evident, i és que han fet les coses malament, trobarà, en fi, sempre busques la culpa en un altre, no? La responsabilitat sempre és d'algú altre. En aquest cas, nosaltres vam advertir que les coses no s'estaven fent bé, com gairebé sempre se'ns va menys tenir, són coses que diu el PSC, doncs aquí estem. El cas és que entre el 14 de febrer i el 30 de maig, que és la data proposada pel govern, hi ha una altra data per vostès important, que és la del 9 d'abril, que és quan la presidenta del partit, alcaldessa de l'Hospitalet i alhora presidenta de la Diputació de Barcelona, Núria Marín, ha de declarar, en aquest cas, per un presumpte cas de malversació de fons públics. Jo no sé si és una imatge que vostès creuen que els pot acabar perjudicant si les eleccions acaben sent el mes de maig. No ho crec, perquè la gent que coneix l'alcaldessa de l'Hospitalet i presidenta de la Diputació sap que no té cap responsabilitat sobre els fets que s'estan investigant. I per tant no ens fa por, diríem. És una cosa que passa i que s'ha de respectar. En aquest país s'ha de respectar més potser del que ho fem la justícia i la seva feina, i si un jutge, en aquest cas em sembla que és una jutgessa, considera que hi ha uns fets que són susceptibles d'haver estat delictes i que s'han d'investigar, s'han d'investigar. I si et crida a declarar, has d'anar a declarar, i tots esperar la seva decisió per poder establir el que en diuen la veritat judicial, no? Des del punt de vista de la justícia, quins fets s'han produït, qui és responsable i si efectivament constitueixen delicte, el càstig, la sentència que li vinguin a nosaltres, des del punt de vista del paper institucional de Núria Marín, estem tranquil·líssims. Creu però que tot plegat pot posar en entredit el pacte que tenen a la Diputació de Barcelona? Ho dic perquè potser Junts per Catalunya pot arribar un moment que no els interessi determinades companyies. Miri, això, els pactes s'estableixen lliurement. És a dir, que quan es va establir el pacte de la Diputació, doncs el PSC i Junts per Catalunya van considerar que es podien posar d'acord amb què s'havia de fer en aquest mandat des de la Diputació i van subscriure aquest acord. La nostra voluntat és que duri tot el mandat i, en fi, no veiem que hi hagi motius per tancar-ho. De fet, ara Esquerra Republicana va presentar una moció de censura i Junts per Catalunya va votar-hi en contra perquè considerava que no tenia res a veure el que en seu judicial s'està investigant amb la gestió de la Diputació i de Núria Marín. Més qüestions. Marc, quan vulguis. Bon dia, senyor Iceta. És evident que amb el paper que juga Salvador Illa a Madrid, el govern espanyol, un cop Illa abandoni el ministeri per ser candidat, haurà de fer un replantejament de cromos. No sé si a vostè li agradaria formar part de les travesses si es veu sent ministre en aquest futur govern del govern espanyol. Si m'ho permet, Marc, estar en una travessa sempre és molt incòmode, perquè parlen de tu, tothom dona per fet que tu saps més coses de les que saps i hi ha coses sobre les que no tens ni la informació ni la capacitat de pronunciar-te. Jo sempre he dit, jo, com tantíssima gent, que ens dediquem a la política, el que volem és ser útils.
I jo, si hi ha alguna possibilitat de fer una feina que jo consideri que estic en disposició de fer i que seria útil pel país, sens dubte ho faria. Ara, no em correspon a mi. Qui fa i desfà governs és el president del govern, qui diu qui està i qui no està, i quan t'incorpores o quan ho deixes és el president del govern i s'ha de respectar aquest funcionament institucional. I per tant, per això et deia, és una mica incòmode que parlin de tu i tu no puguis dir les coses perquè no et correspon. Ahir la consellera Alba Vergés recriminava el govern espanyol. Que vol afegir un afegitó. No, és que en Marc parlava de que, en fi, l'absència d'un ministre del PSC potser implicava, no, doncs que l'hagués de substituir un altre. També us diré, no necessàriament. No, jo crec que fer governs per quotes territorials tampoc és el millor que es pot fer. I, per tant, no, una cosa no implica necessàriament l'altra. El seu nom sempre ha estat sobre la taula com a ministrable, si m'ho permet. És un nom d'aquests que van sortint. Sí, home. I amb aquest moviment que s'ha fet, perdoni, però... Sembla allò per un rotllo, per un disco. Sembla blanco i en botella, si m'ho permet. No, però és obvi. Jo he tingut una dedicació institucional molt forta a la política catalana a través del Parlament i ara no la tindré. I, per tant, quedo lliure, per dir-ho així, no? Però, en fi, no, això no necessàriament... Recordo, fa un temps jo havia d'anar a la presidència del Senat, però els independentistes ho van bloquejar i encara el Tribunal Constitucional s'ha de pronunciar sobre la qüestió. Per tant, en política també he après, com porto bastant de temps, a no fer plans. Vull dir que, perquè si fas plans, finalment els has de canviar. En canvi, si no el fas, doncs has d'estar a punt per qualsevol circumstància. Marc, quan vulguis, perdona, que t'hem tallat, quan vulguis, endavant. Perdoneu vostès. Deia abans, la consellera de Salut, Alba Vergés, recriminava ahir en roda de premsa l'actitud del govern espanyol que, al seu parer, no dona totes les eines a Catalunya per gestionar la pandèmia des del territori. Aquesta se suma a un seguit de declaracions d'altres líders polítics catalans al voltant de la gestió de la pandèmia. Considera vostè, senyor Iceta, que aquesta gestió li pot passar factura al senyor Illa o tot plegat són declaracions purament electoralistes a les portes d'uns comicis catalans? Que són electoralistes és obvi, però clar, si diuen al mateix temps que vol seguir de ministre per aprofitar-se'n a la campanya i que ho està fent fatal, les dues coses alhora no poden ser. Jo els demanaria una certa congruència, no? Perquè si ho està fent tan malament, doncs és perfecte per ells que segueixi de ministre. I per tant, no, jo crec que amb això s'ha de ser molt, s'ha de ser molt curós i després s'ha de ser molt respectuós. Jo una de les coses que m'admira d'en Salvador és que d'ell no surt mai cap crítica envers altres responsables polítics, precisament perquè és conscient que aquesta pandèmia ens ha desbordat a tots i que la millor solució és la col·laboració entre tots. I jo recordo fa un temps, es deia, no, és que ha volgut tenir tot el comandament ell, i ara diu, no, és que ens ha deixat sols a les comunitats. Home, tot alhora tampoc no pot ser. Jo crec que hem trobat un equilibri raonable entre el que és la necessària coordinació d'una política d'Estat i la participació i el protagonisme de les comunitats autònomes. Per tant, en fi, jo no comparteixo aquestes crítiques, però les entenc en aquests moments preelectorals. En Salvador Illa era sant fa 3 setmanes i ara de cop i volta s'ha tornat el dimoni i l'adversari a batre, no? Senyor Iceta, anem al moll de l'os, anem als temes que a la gent li interessen, que la gent està patint, com és aquesta pandèmia que ha desembocat en una crisi sanitària, social, econòmica, amb pocs precedents, precisament perquè ha desbordat qualsevol previsió no, imprevisible, absolutament. Llavors, vostè, si entren a govern, quines són les primeres decisions que tenen intenció de prendre al respecte? Miri, això li hauria de preguntar al Salvador, que és el candidat, que és qui vol ser president. També marca les seves línies mestres. Però les tenim claríssimes. Primer, la pandèmia. Nosaltres hem d'enfortir el Servei Català de Salut i hem de revertir les retallades que al llarg de 10 anys s'han produït. O sigui, això és el primer que hem de fer. Primer, pandèmia. Segon, reactivació econòmica. Hem d'intentar salvar l'activitat econòmica de les empreses viables i atraure noves inversions i nous projectes empresarials. I aquí, amb una nota, diríem, que no és nota a peu de pàgina, sinó nota important, aprofitar de la millor manera possible les oportunitats que ofereixen els fons de la Unió Europea, aquests que es diuen Next Generation. I per tant, segona, economia. Tercer, reconstrucció social. Nosaltres el que necessitem és una xarxa de protecció social cada cop més potent, més capaç de garantir que ningú no quedi enrere i que s'ajuda la gent que més ho necessita. I quarta qüestió,
Nosaltres el que voldríem és posar les condicions perquè entre els catalans hi hagi la màxima concòrdia i el màxim acord possible sobre quin ha de ser el futur del nostre país i del nostre autogovern. Jo, per exemple, encara no entenc com Catalunya és de les poques comunitats autònomes en què el govern no ha acordat amb l'oposició la reactivació econòmica. És molt estrany. Es parlava molt de fer un pacte de salut que tampoc no s'ha produït. Nosaltres voldríem que la propera legislatura fos la del diàleg, no només entre Catalunya i les institucions de l'Estat, sinó entre els propis catalans. Hi ha territoris, tothom ha patit, tothom està patint, però hi ha alguns territoris específics que pateixen més que d'altres per la seva idiosincràsia. Dani, quan vulguis. Sí, està parlant de reactivació econòmica. Aquí a comarques gironines el pes del sector serveis, el pes del turisme és molt important, òbviament també en el conjunt de Catalunya. No sé si creu que caldria repensar aquest sector o repensar el país, no? La indústria s'ha mostrat doncs, més forta a l'hora de poder afrontar embats com aquesta pandèmia. Quin hauria de ser el model d'aquest país si vostès estiguessin al capdavant d'aquest país? Miri, jo crec que precisament Girona és un bon exemple de repensar el turisme. A Girona s'està promovent un turisme de qualitat, un agroturisme molt interessant i un turisme cultural que jo crec que té molt futur. I per tant hem de seguir caminant per aquí, sense menystenir en absolut el sol i platja de tota la vida, però aquest Girona m'enamora, que en algun moment s'ha dit, i no només aplicat a la ciutat, sinó a les comarques gironines. I per tant el govern el que ha de fer és acompanyar aquest esforç del turisme de comarques gironines i altres llocs del país, perquè a nosaltres què ens interessa? Primer, que vinguin turistes, però que siguin turistes, a ser possible, amb alta capacitat de despesa i per tant, que deixin molts beneficis pel conjunt del país. Nosaltres el que hem de demostrar és que aquest país és segur pel turisme. M'agradaria que fóssim capaços de demostrar-ho per la propera temporada turística estiuenca, i això encara no està clar, però això dependrà del que fem, de quan vacunem i de com d'atractius ens mostrem a altres països. Hi ha molta competència en el sector turístic, però jo crec que encara Catalunya té uns trets molt, molt rellevants que poden seguir fent de la nostra societat, del nostre país, un lloc molt atractiu per visitar. I el govern el que ha de fer és acompanyar això. I clar, és veritat que ara diem doncs, hi ha una pandèmia que tots ens reté una mica, però també estem veient doncs, un conseller de la Generalitat dient que hem d'anar a esquiar al febrer, no? I per tant, senyal de que, com no crec que sigui un temerari, que realment es poden fer més coses i hem d'intentar treure el màxim rendiment. A vegades el turisme ens ha causat una espècie com si fos una nosa, no? Un destorb, de dir, ui, venen gent i això. Mireu, el turisme és una font d'ingressos importantíssima i en aquests moments irreemplaçable. I per tant el que hem de treballar és per tenir el millor turisme possible, que vol dir un turisme d'alta qualitat. I les comarques gironines són un exemple de que això és possible i encara ho podem incrementar. Hem d'anar a esquiar, però no podem sortir del nostre municipi. Sí, és complexa. Però jo per això no, complexa, hi ha això. Coses del govern que no les entenc gaire, no. No serem nosaltres qui jutgem.